Hola i benvingut! Avui ens endinsem en un d'aquells conflictes que són el moll de l'os de qualsevol societat moderna. Parlem del xoc que es produeix quan el progrés, el bé comú, necessita un terreny, un espai que ja té un propietari. Pensem-hi un moment. L'administració vol fer una biblioteca nova, potser un hospital o una línia de tren que fa molta falta. Però resulta que el lloc ideal, de fet, l'únic lloc possible, és de propietat privada. I ara què? Com es resol aquest dilema? Doncs bé, aquest conflicte no es deixa a la improvisació. La llei té prevista una eina molt potent i molt específica que està pensada justament per a aquestes situacions. Aquesta eina és l'expropiació forçosa. Però atenció, no estem parlant d'una confiscació sense més. És un procés totalment regulat. L'administració pot, efectivament, adquirir un bé de manera coactiva, però té dues condicions innegociables. Ha de ser per un motiu d'interès públic claríssim i sempre, a canvi d'una indemnització justa. I aquí tenim la primera gran garantia per al ciutadà. L'administració no pot expropiar per un capritxo. No. Abans de res, la llei obliga a declarar formalment el que s'anomena una causa d'utilitat pública o interès social. Això què vol dir? Doncs que el projecte, ja sigui una carretera, un parc, el que sigui, ha de tenir un fonament legal sòlid que justifiqui sacrificar un dret privat. D'acord, però qui intervé exactament en tot aquest procés? Podríem pensar que és una cosa entre dos, però en realitat n'hi poden arribar a haver fins a 3 actors. Anem a veure'ls. Primer, tenim l'expropiant, que és sempre una administració pública territorial, com l'Estat o un ajuntament, perquè són les úniques que tenen aquesta potestat. Després, evidentment, hi ha l'expropiat, el titular del bé. I finalment, de vegades, apareix una tercera figura, el beneficiari. Imagineu una autopista. L'Estat és qui expropia, però qui rep i utilitza el terreny és l'empresa concessionària. Doncs aquesta empresa és el beneficiari. I ara anem al punt calent, al cor de la majoria de disputes en una expropiació, els diners. Què vol dir exactament una compensació justa? I sobretot, qui ho decideix i com? El principi és molt clar. La persona expropiada no ha de patir una pèrdua en el seu patrimoni. El preu just hauria de ser el valor de substitució, és a dir, el que costaria comprar un bé semblant al mercat. Es busca, en el fons, que la persona quedi en una situació econòmica equivalent a la que tenia abans de tot plegat. Quan no hi ha acord amistós, s'engega un procediment formal. El primer pas el fa el propietari, que presenta la seva valoració en un document anomenat full de breuament. L'administració el rep i pot acceptar-lo o, el que és més habitual, presentar la seva pròpia valoració. I si el desacord continua, llavors el cas passa a mans d'un tercer, d'un òrgan imparcial. I aquí tenim el bloqueig típic. D'una banda, el preu que demana el propietari, basat en el seu criteri. De l'altra, l'oferta de l'administració, basada en les seves taxacions. Com es desempassa això? Doncs, com dèiem, la llei preveu la intervenció d'una mena d'àrbitre. A Catalunya, aquest òrgan té un nom i una estructura molt concrets i està dissenyat precisament per aportar neutralitat i expertesa a la decisió final. Aquest és el Jurat d'Expropiació de Catalunya. És important entendre que, tot i ser un òrgan de la Generalitat, actua amb independència jeràrquica. La seva única missió és aquesta: taxar, paritar i, finalment, fixar el preu just quan les dues parts no són capaços de posar-se d'acord. I la clau de la seva credibilitat és la composició que té, perquè no són només tècnics de l'administració, ni de bon tros. Està presidit per un jurista de reconegut prestigi, hi ha vocales que representen els municipis, les càmeres de comerç, col·legis professionals i fins i tot un notari o registrador de la propietat. Aquest disseny busca justament trobar un equilibri entre la visió de l'interès públic i el coneixement del mercat privat. El que decideix el jurat té molta força. La seva decisió és executiva, és a dir, obliga l'administració a pagar aquella quantitat. Però atenció, perquè té un límit molt important. La seva valoració mai pot ser superior al que demanava el propietari ni tampoc inferior al que oferia l'administració. Es mou sempre dins aquesta forquella. Però a més del valor objectiu, del valor de mercat del bé, la llei reconeix una cosa més. Afegeix un 5% addicional sobre el preu just. És el que es coneix com a premi d'afecció. Una petita compensació, si voleu, pel valor sentimental, pels prejudicis morals que suposa que et prenguin una propietat de manera forçada. D'acord, imaginem que el procés s'ha completat i el preu just s'ha pagat. Però, i si el projecte que va justificar-lo tot plegat al final no es fa? El sistema té un mecanisme de seguretat per protegir el propietari original? Aquesta és una preocupació molt real, oi?
L'administració agafa un terreny per fer-hi un poliesportiu, però passen els anys i allà no hi ha res més que males herbes. El propietari ha perdut la seva terra per sempre? Doncs la resposta és que no. I aquí és on entra en joc el que s'anomena el dret de reversió. És una garantia fonamental. Si la causa que va motivar l'expropiació no es compleix o si el bé expropiat deixa de servir per a aquella finalitat, el propietari original té dret a recuperar-lo. Això sí, evidentment, ha de tornar la indemnització que va rebre, posada al dia. Ara bé, aquest dret s'ha d'exercir dins d'uns terminis concrets. Per exemple, es pot reclamar si en 5 anys no s'ha iniciat l'obra, o si les obres es paralitzen durant més de 2 anys seguits. Aquests terminis són la prova definitiva que l'expropiació no és una expropiació i prou, sinó que està lligada de manera inseparable a la finalitat que la va justificar. En resum, l'expropiació forçosa és una eina potentíssima, segurament indispensable perquè un país avanci. Però no és un xec en blanc per a l'administració. Està plena de garanties, de procediments, de contrapesos, que intenten precisament equilibrar la balança entre el bé comú i els drets dels particulars. I tot això ens porta a una pregunta final, una de les grans preguntes. En aquest equilibri constant, on hem de posar el punt just? On es troba la frontera? És una d'aquelles qüestions que, com a societat, ens hem de respondre una vegada i una altra. Gràcies per haver-nos acompanyat.